Espurnes d'arxiu. La cursa de bombers de Barcelona a l'Arxiu Nacional, 2006. La cursa de bombers de Barcelona és una competició atlètica popular de 10 quilòmetres que va néixer el 1999 amb la participació de més de 3.000 corredors en un recorregut amb sortida i arribada a l'avinguda Marquès de l'Argentera. Des de davant de l'estació de França, els corredors van travessar el moll de la Fusta fins a Colom, van pujar al Paral·lel, Gran Via fins a l'Arc de Triomf, la Via Laietana i novament Marquès de l'Argentera. El 2020, la cursa de bombers de Barcelona, que havia assolit un màxim de 27.000 participants a la 7a edició, 2014, es va haver de suspendre com a conseqüència de les restriccions provocades per la pandèmia.